Bueno, qui vol escopir més? Què vols? Per gambes? Doncs agafa una mica i anem passant. Espera, no, no sé si vols. No, Mas, Se fue de la... en Jaume Mas. De fet, vacances relatives. Perquè ja està recol·locat, o sigui, no hi ha problema. A l'Artur i a tot. bueno, però no deia que ara es dedicaria a netejar l'emergència. Posa la gent? Sí. Vale, que és el moviment, eh? A veure. Felicitats, moltes felicitats, us desitgem, Angiquet, moltes felicitats. Bravo! Cara de felicitat i alegria. Malàs. A veure. A veure. Pallecita. Ai. A veure com és. Fort! Aquí sobre el platet. Fort! Malàs. Toma. A veure què? A veure. Què? Va. Sí, va. Oh. 1, 2... Bien! Molt bé. Última. Bien! Ja, Angèlica, molt bé. Bien! Home, però jo crec que hauries d'apagar-les totes d'un buf, eh? Angèlica, jo això no ho acabo 10 vegades seguides. Exacte. Ja anem preparant un bon Guaita! Mira, no li vas, mira! Ai, no! Cágate sola. Sí? Va, 1, 2, 3. Ui! Ai, quasi. Tota la raó del món. Diu la R no, la O sí. Com és que ho has tret, això, Angi? Boníssim, eh? No, estem menjant encara. No vols anar al cotxe? Llavors què fem? No sé si hi cabrà l'altra també. No sé. Que xules són. Veu que són tan toves. Mira, papi. Angi! Papa, i les teves? Conill! Angi! Estan els rinos! Que fa... No, no t'ho fins així. 1, 2, 6, 13, 5, 3. No, sí. Són renos! A veure, prova-te la roba. Aquests renos? Com a la panxada, no? I una granota. A veure. Bien! Xules. Escolta, són xulíssimes, aquestes. Tens una granota. Necesito Ui, que marxen. wifi. Exacte, li poses wifi i ja està. Sabina. Deu mantenir la... Deu recordar la... Pots obrir aquest, ja? Què ha de fer, padrina? Què ha de fer per... Ha d'explicar una historieta petita del col·le. Sembla que ja està, no? Sí, ja està. Recorda la contrasenya que... Hola, quina quantitat! Hola! Lego Educational. Mira, xulo! Aquestes són de les bones, les guais. Un altre, no acabarem a casa, Peter, no acabarem a casa. Què és això, Peter? Papá, no tinc llapis. Ah, correm-hi tots. Els de llapis. Corre. Com és que no tens llapis? Ah, d'això? Espera't, que buscarem... I què n'heu fet? Mira, em sembla que és de... Però que existeixen animals del Lego, també, Valena? Barga de Déu. Quin mongollon! Obrim, no? Obrim. Aquest, a veure, aquest, l'altre... Espera, no t'estressis. Un tiger! Se us acumula la feina, o sigui, no doneu l'abast per mirar-ho tot. Un tiger!
Peter.